14. La lectora hauria de poder descobrir de què va la història. 15. Les analogies en l'escriptura són com plomes en una serp. 16. No facis servir l'infinitiu com imperatiu. 17. No abusis dels signes d'exclamació. 18. No acceptis consells de gent com jo. Fes allò que et passa pel cap. 19. No demostris saber més del que saps. M'has entès? M'has entès bé? Quan s'acaba el dia me'n vaig asseure en un banc del jardí d'enfront, al ponent, que acoloreix tot a l'horitzó. Repàs els turons plens de pins exhausts. La claror sembla més fina i la terra a punt d'adormir-se. El pas dels núvols és quasi immòbil, com si tot s'hagués asserenat de cop, i una lentitud eterna s'apoderàs de l'atmosfera mentre desxif aquell munt de signes de la natura i puntuo les previsions en relació amb un calendari ideal que ho arreglaria tot, qualsevol diversitat. Escol, vora el brollador, el cant de les granotes, per les quals no hi ha passat ni el futur, sinó, com deia un savi que estimava les paradoxes, l'instant indubtable. Sedició i seducció són el mateix.